Alors les enfants de la patrouille, que le carnaval de Sitges est arrivé. Oh, au revoir, com a diu el té, llançant le chapeau per l'air. No va ser Lluís de Funes que va dir això, papà. Ferma la boix, imbècil, vinga, vinga! Sitges, playa de oro. Sitges, playa de oro. Perdó, m'estava emocionant. Després d'un llarg viatge, els membres de la família Torres, escampats pel món, acudeixen a la cita carnavalesca amb puntualitat britànica. El nostre estimat batlle els rep amb els braços oberts i el cor ple d'emoció, tal com pertoca a la primera autoritat sitgetana. Ja fa un dia que haurien de ser aquí i encara no ha vingut ni la guia del paraigües. Com no s'afanyin, això serà un desastre. Ja prou problemes tinc amb aquest coll de crisi que a sobre no puguem celebrar el carnaval per culpa de Carnestoltes. Ai, senyor Déu meu, que encara m'hi hauré de posar jo. Però no pot ser perquè ja ho he estat. Ai, com m'he de veure? De Don Juan Tenorio a muerto sin velatorio. De Carnestoltes a carnes mortes. Ja m'imagino la crònica del Morando l'Eco. El carnaval d'enguany ha representat un notori enterro de la sardina des del principi fins al final. Batu a l'olla, vostès ja m'entenen. Sort que aquest trajo negre que porto ja passo per enterrador. Què és tot això? Què senten les meves orelles? Ja són aquí? Per fi? Potser són aquells trinxanaires tocacampanes de l'Ateneu que ja destrossen el local de Sant Bartomeu el dia que l'inauguren. Ni tocacampanes, ni toca xilòfons. Aquí estic jo, el gran Carles Torres. Vell, fotut, cansat, fet una coca, però encara amb ganes de tocar-te els collons a tu i a tota la teva colla de rapapats a la poltrona. Benvinguts, senyor Carnestoltes, però no li puc permetre que digui això, que penquem com a esclaus dia i nit. Sobretot de nit, llagraderots, que us conec. Això és injust. Fem molta feina que no es veu. Millor que no es vegi, o el poble us desterraria tota la banda Orella Salvatge, o molt pitjor, a Vilanova. Hem redreçat la palmera de l'Ajuntament. Doncs jo la veig igual de torta. Una altra cosa us heu redreçat, bandarres. No, és veritat, abans ho estava molt més. Però què dius, moxigango? Si qualsevol dia ens esclafarà el senyor rector, o pitjor, el Miret, un dia d'aquests que surti tot esverat de l'arxiu. Oh là là! Ma, jo trobo moltes millores. A mi m'agrada l'estàtua del Faro de la Rotonda. Però què diu aquesta boja gavatxa? La gasolinera de Can Perico sí que era bonica. I el corazón partió també c'est beau. Quedaria molt bé el centre Georges Pompidou. Això ho van fer els socialistes. Calla tu, mitjatita. Si vosaltres tinguéssiu calés, em plantaríeu una carrinclonada d'aquelles del lladró de la mida de la cigala del colors de rodes a cada rotonda. No és cert, tenim molt bon gust artístic nosaltres també. Oh, yeah. On són els bears i els ossitos? I can't see anyone still. Què diu aquest marieta de pessebre? Treu-te la fava de la boca, maca, que se't pugui entendre. On són les plomes? Collons, quin personal m'ha tocat. Ja estic ben arreglat jo també. Oh, és que és veritat. No veiem nothing del que esperàvem trobar. Questo maricone ha tutta la ragione. C'est vrai, aquest carnaval serà una merda. Fuori inventi extrañi. La gente vuole vedere ragazze amb grandi tetti e culi bamboleanti al ritmo spatarrante della Raffaella Carrà. M'explota. I beaucoup de carrosses plenes de glamour, com les del roi Louis XVI. I plomes, moltes plomes, plomes by everywhere. Voleu parar de ploriquejar com a iaiones? Quina vergonya de família. Sou pitjors que els polítics que venim a criticar. Això no t'ho puc permetre, cunyat.
Calla tu, Carla Bruni de Costellana! Deixeu de protestar i anem per feina. Demostrem a aquests carallots que som capaços, les Torres, amb 4 quartos. Que ens retallen? Doncs retallats anirem. Que ens la tallen? Doncs ja ens tornarà a sortir més retrampada que mai. De més dures n'hem passat i sempre ens n'hem sortit. I més dura se'ns ha posat. És temps de carnaval, no de funeral. El carnaval és alegria, disbauxa i bon humor. El pobre se'n riu del ric i el ric se'n riu de l'altre ric. Els socialistes dels convergents i els convergents dels socialistes i dels submaridistes i dels surfistes i de tota mena d'istes. Quin discurs més bonic, m'estic emocionant i tot. No et confiïs tu, mussol de campanar, que ja et tocarà el rebre de debò. Això d'avui només ha estat un aperitiu. Com deia, que m'has fet perdre el fil. Rieu-vos tots de tots, els homes de les dones dels homes, els pares dels fills i els fills dels pares, els casats dels solters i els solters dels casats. I al final, quan tots plegats portem la màscara ben aferrada, a la cara fotrem una mascletà que s'hi cagarà la mosca. I les nostres rialles pujaran cap al cel i faran miques els núvols, els llamps, els trons i tot el que ens surti dels collons i dels ovaris. Siguem dignes dels nostres ancestres centenaris. I ara tothom a cridar amb mi, des del més petit al més gran, des del més alt al més baix, del més llest al més animal. Visca Sitges i visca el carnaval! Visca Sitges! Sitges carnaval! Sitges carnaval! És el temps de la disbaixa, és el temps de la disbaixa. Vinga tots! Sitges carnaval! Sitges carnaval! És el temps de la disbaixa, és el temps que tot s'hi va. Sitges carnaval! Alegria i festa! El text i l'ambientació musical ha sigut d'en Florenci, de locució, i la manipulació i la construcció ha sigut de la Montse Gutiérrez, de la Barbé Juliet.